Bon dia, un parell d'imatges per començar. El Delta de l'Ebre, amb aquesta imatge tan maca, amb aquesta barca i amb aquesta sortida de sol. I Sant Carles de la Ràpita amb una altra sortida de sol. Bon dia, bona hora. Canvi de temps, sobretot canvi de temps pel que fa a temperatures, però també esperem precipitacions i fins i tot intenses al Pirineu. Aquí darrere hi ha algunes de les temperatures que han registrat fa una estona. Han pujat una miqueta més que ahir, han calmat el mestral i la tramuntana, i això ha permès que l'aire fred s'hagi acumulat en les zones més fondes. Imatges que ens han enviat alguns espectadors. La Pica d'Estats, amb 5 graus de temperatura i un 40% d'humitat, en aquell lloc tan bonic. Cadaqués, 8 graus de temperatura i un 70% d'humitat. I per acabar, el Berguedà, 6 graus de temperatura i un 20% d'humitat. I si us hi fixeu, aquest cel que es va enfosquint. Gràcies a tots els espectadors que ens han enviat fotos. Temperatures actuals. A la zona de Lleida, algunes precipitacions no gaire abundants. En canvi, cap a Tarragona i Anoia, força boira baixa. Cap a muntanya, pugen les temperatures. Sense boira, força sol i algun núvol. Núvols només en trobarem cap al Gironès, la Noguera i Manresa. Cap a la Costa Brava, les onades seran fortes i el vent també. En canvi, cap a la Costa Daurada, el vent anirà en direcció sud i no hi haurà gaires onades. Aquí veiem com els núvols i les precipitacions es van desplaçant cap a l'est, al mar Mediterrani. Demà, canvi de temperatures. A la zona de l'Ebre farà sol i també en farà cap al Gironès i al Vallès Oriental. Hi haurà boira a les zones d'interior, menys al Pallars Jussà, que hi plourà. A Barcelona hi haurà clarianes i igualment al Berguedà. Important, hi haurà alguna tempesta entre la Vall d'Aran, l'Alta Ribagorça i el Pallars Sobirà. A la Costa Brava el vent no bufarà tan fort, ni les onades seran tan fortes. En canvi, a la Costa Daurada el vent bufarà molt fort en direcció nord-est i les onades seran més fortes. Imatges des de satèl·lit. Les precipitacions se'n van anar gràcies a la tramuntana i es van acumulant a les Illes Balears. Això és tot per avui. Moltes gràcies i fins demà.